aquesta trobada. Us explico breument els motius pels quals fem aquest acte. Aquest acte nosaltres des del grau en fisioteràpia el denominem la Diada de la Fisioteràpia. El motiu de celebrar la Diada és poder celebrar el Dia Mundial de la Fisioteràpia, que en el cas de la nostra professió s'escau el dia 8 de setembre, i evidentment el 8 de setembre no hi ha alumnes a la universitat amb els quals poder compartir i celebrar aquesta diada, que és important per nosaltres. Llavors, des de fa uns quants anys es va decidir trobar un dia en el qual hi hagués el màxim nombre d'alumnes a l'escola de fisioteràpia, i aquest dia sempre sol ser en el segon semestre. Llavors, és per això que a dia d'avui celebrem el que seria el nostre dia de la professió. Habitualment en aquest dia, per celebrar aquest dia, el que fem és organitzar alguna xerrada, alguna conferència i després oferir-vos tot un seguit de tallers que estan relacionats amb els continguts de la nostra professió i que espero que els que hem organitzat aquest any us agradin i que pugueu gaudir-ne i disfrutar-ne. En el dia d'avui, el programa, com ja us vam fer arribar, ara tindrem aquesta petita activitat aquí i posteriorment, a partir de les 11, podreu disfrutar i gaudir dels tallers que es faran en els laboratoris corresponents. En aquesta conferència que us oferirem anirà a càrrec de la doctora Marina Geli, a la qual agraïm la seva col·laboració i participació. La doctora Marina Geli és metgessa especialista en medicina interna i malalties infeccioses. Va ser la consellera de Salut entre els anys 2003 al 2010 a la Generalitat de Catalunya i actualment és la coordinadora del Centre d'Estudis Sociosanitaris de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. La conferència que ens oferirà la doctora Geli està relacionada amb els continguts de l'assignatura de Salut Pública, sí, que els vostres professors us contextualitzaran. Hola, bon dia. Doncs sí, és una sort poder comptar amb la doctora Geli perquè, com ha dit el Carles, és una de les persones que probablement coneix millor el sistema sanitari català, perquè durant 7 anys hi va estar al capdamunt com a consellera de Salut. Ella, sobretot, ens parlarà de com veu el sistema sanitari català, o que s'anomena model sanitari català de cara al segle XXI. Ens posarà en context de la Catalunya central i després també en d'altres països europeus. I finalment això ens dirà una mica com ho veu. Nosaltres, més endavant, al grup de fisioteràpia farem una activitat relacionada amb aquesta activitat i bé, el que farem és comparar diferents sistemes sanitaris que tenim al món, no? Que probablement bàsicament són tres: el Sistema Nacional de Salut, el Sistema de Mútues i el Sistema de Lliure Mercat. Per tant, és important que escolteu bé la doctora Geli, perquè tornant de Setmana Santa farem una activitat referent. Moltes gràcies. Em sentiu bé? Sí? Sí? Bé, bon dia. Bon dia, companys. De fet, us hauria de dir futurs companys de professió. Com han dit, i primer volia agrair al grau de fisioteràpia que hagi pensat en mi per fer aquesta conferència, que em sembla que ja us l'han penjat en el vostre escritori d'alumnes, i que intentaré explicar-vos o parlar de quatre coses per després portar la discussió. Una, el model sanitari de Catalunya i els reptes que s'enfronta. Aquest és un sistema nacional de salut, ara us ho comentaré, adaptat a un històric de Catalunya. El segon, el paper de la salut pública com un element molt important. Un dels vostres professors va participar en la Llei de Salut Pública de Catalunya l'any 2009 i també vull comentar-vos aquests temes que seran rellevants. L'altra cosa que us he portat, que és nou, és quins són els determinants de la salut i cap on anirà, a mi em sembla, hauria d'anar els sistemes de salut i també les professions sanitàries des del punt de vista dels territoris. En aquest cas hi ha una presentació recent de la Catalunya central, d'aquest territori que forma part del campus
de la Universitat de Vic Central de Catalunya i després el paper de les ciutats. El paper de les ciutats, us he portat el que estan fent a Copenhague com a exemple de que haurem de revisar moltes coses. Però abans que res, vosaltres, estudiants de fisioteràpia i també d'altres disciplines, d'infermeria, i em sembla que hi ha algú de nutrició, i professors d'aquestes disciplines, jo sóc metge de vocació. Els atzars de la vida, m'han portat durant uns anys a la política, però jo sempre volia ser metge, segurament, igual que vosaltres volíeu ser fisioterapeutes o infermeres o nutricionistes, suposo, perquè crec que hi ha una cosa bastant vocacional i que t'ha d'agradar. Per altre costat, també, en la vostra formació us heu de preparar que serà molt canviant. Jo volia ser metge internista d'hospital, igual que vosaltres, potser fisioterapeuta de rehabilitació, imagineu-se. Doncs l'any 81 que vaig acabar, jo soc de l'Hospital Clínic, va arribar la sida. I per una qüestió personal i de dir no podia acompanyar a morir tanta gent, molta gent, molts professionals sanitaris, el que vam decidir és anar a la comunitat a intentar que la gent no s'infectés de la sida. I aquesta cosa que és molt personal, si voleu, però que explica que la formació avui d'un professional sanitari qualsevol ha d'estar molt pensat en que el que us trobareu com a professional serà canviant, i de fet és molt canviant. També és canviant tecnològicament, també és canviant perquè els pacients i els ciutadans estan també canviant i s'estan decidint el que volen. Us deixo una primera pregunta perquè contesteu. Què ha de fer el professional sanitari? I amb quin ordre? Perquè segurament no és una cosa. Ha de curar? Ha de cuidar? En la vostra professió ha de rehabilitar? Ha de reparar? O hi ha d'apoderar? Crec que aquí hi haurà un canvi molt important i us he preparat unes quantes qüestions perquè els atingueu, que serà motiu de debat perquè haurien de passar molt més temps, però són fruit dels vostres, per descomptat, professors que aneu treballant en diferents aspectes. Aquí és una qüestió que vam preparar el 2010, cap a on tenia que anar el sistema de salut a Catalunya. Aquest és un territori, diríem, que el coneixeu, perquè molts sous d'aquí, els que sou, esteu estudiant-hi, molts vinguts de França. És molt important saber a qui serveixes. I no és el mateix treballar en un àmbit rural que en un àmbit urbà. No és el mateix treballar en un hospital gran que en un hospital mitjà. No és el mateix treballar en una consulta privada que en una consulta amb altra gent. No és el mateix una població empobrida que una població sana o amb nivell de renta més alt. Aquest és un element que us vull que quedi fixat al territori. És més, i aquí ja us poso coses, diu, què té a veure això amb el sistema sanitari? Té molt a veure, perquè la construcció de la salut no es fa només a dintre del sistema sanitari, sinó que cada vegada es fa més fora. Per tant, on treballa la gent, si tenim molts turistes o no tenim molts turistes, si som una població molt barrejada o no molt barrejada, elements culturals, elements d'idioma, molts altres elements, després veureu, i aquí hi ha algunes dades. Nosaltres formem part, Europa, o aquesta Europa, França, Catalunya, Espanya, d'un sistema sanitari amb bons resultats de salut. Si entenem bons resultats per salut, el que entén el món. Estem entre els 10 millors sistemes sanitaris del món amb resultats. També tenim debilitats que ja els comentaré. Però en termes de mortalitat infantil, d'esperança de vida, d'accés al sistema sanitari, per descomptat, Catalunya forma part, tenim la mortalitat infantil. Hi ha un exemple, i això vol dir molts anys fent moltes coses, no? Malgrat els canvis i malgrat fins i tot l'empobriment dels últims anys. Aquest és un sistema, el sistema sanitari de Catalunya, deia el vostre professor. És a dir, aquí hi ha tres grans sistemes, hi ha un debat, heu escoltat aquests dies, amb el tram. Mireu si és important la política. Aquests últims temps han passat dues coses als Estats Units que ens fan pensar molt i ens haurien de fer pensar molt. És a dir, podem ser molt crítics amb els governs, sempre que hem de ser crítics, però l'Obama va intentar que una
gran quantitat de nord-americans als Estats Units, 20 milions d'americans d'USA, doncs tinguessin accés al sistema sanitari, perquè no en tenen. És a dir, han d'anar pagant i per tant la gent s'arruïna, literalment arruïna, quan té una malaltia. I per tant va fer això que es diu l'Obamacare. Ara el Trump va voler modificar-ho, allà és un sistema de lliure mercat, tothom es compra l'assegurança o bé si treballes pactes amb l'empresa el model d'assegurament, d'acord? I inclou a vegades amb espècies, et paguen el sou i l'assegurament. I molta gent té un assegurament privat per la família, etc, etc, pòlisses dentals, el que escolteu a les pel·lícules. Ho dic perquè nosaltres a vegades visquem en un món que sembla que això plou del cel. No, no plou del cel perquè ara canvia el govern i ell volia canviar-ho. No ha pogut, de moment. L'altra cosa que ha passat, em sembla que era ahir, que ha firmat un decret que diu que el control de les emissions, de les emissions de gasos, no? Ja no impararà. És una cosa que ens porta davant de molts debats, perquè aquest és un tema de globalització i té impacte en la salut de tot el món, però dona pes a un element polític, que és que la política decideix quin sistema sanitari tenim. Nosaltres, Espanya, quan va arribar la democràcia recent, no? A l'any 1986, doncs hi ha una llei general de sanitat, Espanya, que decideix copiar els models escandinaus i els models de sistema nacional de salut, el model anglès, el model canadenc, el model australià, que diu tu pagues impostos i tens dret a un assegurament universal. Tothom té dret aquí, treballis o no treballis, siguis pensionista o actiu, a un sistema sanitari. Pel fet d'estar empadronat. Tu t'empadrones a Vic i tens dret al sistema sanitari. El 2012, per part d'Espanya, és la primera vegada en la història recent espanyola que es va intentar canviar, que l'empadronament de persones, diríem, estrangeres sense regularització administrativa no tinguessin dret. Això de facto no ha passat i a Catalunya no ha passat. Aquí, pel fet de tenir, d'estar empadronat, tens, o tenir targeta europea, tens dret a l'assistència sanitària, perquè els paguem per impostos. Aquest és el Sistema Nacional de Salut, el model que nosaltres tenim també a Catalunya. Hi ha un altre model, que és el model d'escollir mútua. El model alemany, o el model francès, les queix, això que allò, tu esculls una mútua. I a vegades també doncs, una mútua a través de la feina, o també una mútua complementària per allò que no t'entra en la pòlissa de la feina. Aquests són els grans models que hi ha en el món, però nosaltres, que ve d'Espanya, tenim un model de Sistema Nacional de Salut amb algunes diferències a nivell de Catalunya. Aquí tenim un Departament de Salut, que és l'autoritat sanitària, el que planifica. El que sí que tenim a Catalunya des de fa molts anys és la visió, diríem, de l'estratègia de salut, això que en diguem els plans de salut, els mapes sanitaris, després han vingut els plans directors, els plans estratègics de serveis, i així hem tingut un pes en la planificació i en l'anàlisi de dades bastant potent. Que després us passaré algunes dades de les enquestes de salut de Catalunya, que veureu que tenim moltíssima informació, a més la tenim en obert. Podeu entrar directament a Google i posar Observatori de Salut de Catalunya i podeu veure el percentatge de diabètics que tenim. O podeu entrar perfectament en la comparació del sistema de salut i de resultats de Catalunya en comparació amb Europa. O podeu veure en obert sempre les centrals de resultats, àrea bàsica per àrea bàsica, molts dels indicadors. Per tant, això és el Departament de Salut. Però aquí, com que venim d'un històric on teníem molta estructura, molts hospitals que eren hospitals municipals, hospitals de beneficència antics, hospitals de fundacions, es va decidir que el que fa, tothom té dret a estar assegurat, a tenir serveis, i això és el que en diguem el Servei Català de la Salut, que és el que garanteix aquesta cobertura d'assistència universal i distribueix els recursos als centres de salut, als centres hospitalaris, als centres de salut mental, a salut pública, als sociosanitaris. Aquest és el model dit català, per dir-ho així, on te diferencia qui és l'autoritat i la política, on qui és els garants, és a dir, qui governa és el Departament de Salut, amb un pressupost que aprova i unes lleis que aprova el Parlament,
qui garanteix, garant, és l'asseguradora pública, el Servei Català de la Salut, i qui proveeix el servei són diferents actors, majoritàriament públics, públics, entenc, públics de la Generalitat o públics d'ajuntaments, empreses públiques, consorcis o algun dels sectors privats que també proveeixen sector públic, especialment en sociosanitari, en rehabilitació, etc. Aquest és perquè entengueu amb facilitat, això que en diguem, a vegades sembla massa complexa, aquesta distribució de les funcions, govern, garantia i gestió. Aquí és més especificat, diríem, què fa cadascú, perquè ho tingueu, però vam intentar explicar amb una transparència complexitat que costa molt. Explicar cap enfora, tot i que aquest és un model que des del punt de vista de resultats i de descentralització, que hi ha un debat molt important, el sistema sanitari de Catalunya està altament descentralitzat. I el paper del món local ha estat un paper molt preferent en Catalunya, cosa bastant poc freqüent en el món. En canvi aquí, el món local, i això és una gran oportunitat per temes de salut pública i salut comunitària, que després us comentaré. Ara, quins són els reptes que té el sistema sanitari i que vosaltres, com a professionals, estareu aquí? Un primer repte és les expectatives dels usuaris i la seva població. Quina és la percepció de salut i què entenen per salut els ciutadans? Aquests ciutadans que són digitals, com vosaltres, que reben 1.000 inputs i que hauran d'aprendre a destriar gra de la palla de què és salut i què no. I aquest també a cadascú dels professionals del sistema sanitari li correspondrà aprendre a tenir una relació amb els ciutadans i amb els pacients diferents. Perquè els vostres pacients, els ciutadans que atendreu, seran ciutadans informats. I vosaltres us convertireu en un tutor de la seva salut. I aquest és un canvi extraordinari. Pel que no sé del tot si estem preparats, Però també és veritat, igual que moltes altres coses, informació no és igual a coneixement. Per tant, també el professional sanitari té un paper extraordinari de traduir la informació a coneixement perquè té ell coneixement. I per tant, als professionals sanitaris se'ls ha d'atorgar l'autoritat necessària per fer, perquè si no et qüestionaran constantment, es diran, no, jo he vist que en comptes de calor, per aquest dolor que tinc a la columna, doncs a un lloc del món, no sé què fan, no? No? Doncs vosaltres, que haureu de continuar explicant que ara li toca la calor local, és igual, o el que sigui, us enfronteu davant una persona que té 1.000 inputs d'informació i que pot aparentment qüestionar la vostra feina com a professional. Aquest és un canvi extraordinari, que, insisteixo, no és de salut, és de la societat. La societat global de la informació ens canvia com a professionals sanitaris. L'altre, indiscutiblement, és l'envelliment de la població. Aquesta és la història d'èxit. Però per això us deia, vosaltres, els fisios, quina és la paraula que creieu que us defineix? El verb. Va. Rehabilitar? Recuperar? Va. Què? Quina? Sí. Va, un de fisio. També t'ho preguntaré quina és la paraula de nutrició. Va, un fisio. Rehabilitar? Us ho sentiu còmodes? Professors, va. Quina paraula es definiria? Vale, reeducar. Nutrició. Molt bé. Una infermeria? Qui és? Estudiant d'infermeria. És a dir, si encaréssim el tema reeducar, que és cap on anirem, tutoritzar, reeducar, apoderar, però també feu tècniques, o no? Home, feu tècniques, per descomptat, que
reparen i curen. Home, clar, nosaltres tenim funcions múltiples. A vegades curem, sempre havíem pensat que curem més del que curem, però bueno, és igual. I us ho diu un internista que em volia curar jo, i volia, em vaig fer infeccioses perquè pensava que això, les malalties infeccioses, es curaven. Si me'n descuido, doncs imagineu-se. Però volem curar, volem cuidar, d'acord? Però també, i m'ha agradat que seria gairebé sinònim, educar o reeducar. Reeducar, que ha dit el professor, vol dir que no estem educats. O vol dir que hem d'orientar l'educació, que seria l'equivalent d'apoderar. I aquest és un canvi que obrirà noves perspectives, clarament, i en l'envelliment moltes coses. Doncs com veieu algunes transparències de Copenhague, ho veureu, el moviment, serà un dels elements claus en la salut, que té l'alimentació i el moviment i la socialització per no tenir malestar emocional, són els elements claus. I aquest és un tema que l'haurem d'adaptar tota la vida, perquè quins canvis hi ha hagut en la població els últims anys? En els últims 50 anys, 100 anys, què ens ha passat? Vivim molt més a ciutats, ens hem tornat més urbanites, encara que visquem en poblacions petites tenim mirada i vocació urbanita. Per altre costat, què més ens ha passat? Per sort, les nostres feines són menys físiques, per tant, però alhora som més sedentaris, molt més sedentaris. La nostra mobilitat és molt més inactiva, molt més passiva. Ara està canviant això i fixeu-vos que insistim molt. I ens hem, per sort, tenir una esperança de vida. Als 65 anys a Catalunya o a França és igual, quants anys estadísticament podem viure? Quan jo compliré 65, quants anys em queden estadísticament de vida? Va, digueu una xifra. 20. És que és una bogeria això de 20, És a dir, imagineu-vos que ens jubilem als 65 i tenim més temps per davant quan som grans que quan som joves. I això ha passat els últims anys. Aquests són elements que ens canvien i que donen que hauríem d'estar debatent per tot el dia i no ho fem, a on tindrem els nous professionals que els hi hem d'adaptar els seus currículums, que els hi hem d'ensenyar, perquè aquests són, a part de les noves tecnologies, la tecnologia, la gent també a vegades té un miratge amb la tecnologia, no és TIC, només. És a dir, ara la consulta la gent ve que li faci una ressonància. Abans d'explorar-te el genoll. Però hem de continuar explorant. Hem de continuar parlant amb la gent. Perquè si no, serem captius de proves, no? Però clar, com que veuen que qualsevol futbolista doncs es fa un cop i li fan una ressonància, escolta, ells per què no s'han de fer una ressonància? I insisteixo, la ressonància ens ha canviat també molts diagnòstics, És a dir, no estic en contra de la ressonància, ho poso com a exemple dels canvis que hi ha. Això em salto, que no era l'objecte d'avui, evidentment a Catalunya, que ara ja no és 20 sinó 30, la gent té un assegurament públic, però també té per raons històriques, mutuals, etcètera, d'un històric de mútues, o també hi ha els funcionaris, o també hi ha algunes empreses que fan pòlisses col·lectives, més o menys gairebé un 30% entre pòlisses dental i pòlisses generals, té a més una assegurança privada complementària. I fixeu-vos, com que a cartera pública, per exemple, el fisioteràpia o el fisioterapeuta de manteniment no el tenim, no el tenim, parlo de Catalunya, doncs molta gent comença a pensar que en la seva pòlissa privada, i de fet el que està passant és que les pòlisses privades estan ofertant carteres complementàries de moltes coses que no tenim a la cartera pública, que són més preventives, de prevenció primària o prevenció secundària, I aquests són canvis que hem de veure on els situem, perquè això també genera inequitat. La gent que té la cartera pública
té unes coses i la gent que té doble cobertura, diríem pública i privada, en té unes altres. Però ara parlo de sistemes, aquest és el sistema que tenim a Catalunya en aquest moment. Tenim molta centralització, a diferència del model francès, nosaltres tenim, perquè a França la gent va a casa del metge, no?, i s'ho paga i llavors li tornen, no? Nosaltres això no és així. Ja ho sabeu, que tenim centres de salut on tenim diferents professionals que hi treballen. També això hauria d'estar en revisió i precisament en moltes de les professions vostres. Amb una de les persones que estan aquí ja ho vam debatre. Hem d'incorporar altres professionals als centres de salut. Hem vist els canvis que hi ha i els objectius de salut que tenim, però hi ha metges, infermeres, pediatres, llevadores, obstetres, administratius sanitaris, bàsicament. Aquests són el nucli, diríem, del que tenim als centres de salut. Aquest és un model per nosaltres molt rellevant. El tema de la primària és molt rellevant. Tenim molts consultoris locals, a cada poble tenim consultori, etc., totalment descentralitzat. Tenim, mireu, 831 consultoris principals, hospitals aguts. L'altre element que Catalunya té adaptació a l'envelliment és que tenim pagat pel Departament de Salut una xarxa sociosanitària molt important. I l'altre és que ha anat creixent, i aquest és una altra cosa que avui que us quedeu com a futur i com a debat. El moviment genera benestar emocional? Perquè el malestar emocional és un dels temes, i veureu que haurem de mesurar. I està clarament, té base científica, això. Neurocerebral. Ens activa les endorfines. Per descomptat, adaptat a cadascú, perquè si no passa el contrari. Et poses amb tant estrès que potser pot passar el contrari. Però el moviment, parlo. Més allà de l'esport, perquè fixeu-vos, no, la paraula esport és la primera vegada que ara l'utilitzo i doncs vull utilitzar la paraula moviment. Però aquí era per explicar-vos la xarxa molt descentralitzada de centres de salut mental adults, per adults comunitaris, parlo, infanta juvenil, a part dels d'internament. Aquí només, no vull que llegiu les xifres, però una de les coses més rellevants que ha posat i ha tensionat, però també ha vist que teníem un sistema bastant sòlid, és el canvi poblacional que ha tingut Catalunya. Hem passat de 6 milions de persones al 98, 99, a 7,5, vam arribar a 7,6, a 7,5 milions de persones. Excepte zones en conflictes bèl·lics, aquesta tan ràpida canvi poblacional es dona molt poc. La incorporació d'un milió i mig de persones a Catalunya entre el 99 i el 2007, procedents de tot el món, en cultures i llengües diferents, ha tensionat d'una manera molt important els sistemes d'accés universal, que és el sanitari i bàsicament l'educatiu, i el social també. Però la resposta en termes de salut, i en tenim dades, és bastant bona, excepte que ha arribat també la caiguda del pressupost i això ha tensionat salaris, pressió assistencial i moltes altres qüestions. Però des del punt de vista del model, el model ha assumit. L'altra cosa que també us heu d'estar acostumats és que atendreu persones molt diverses a la vostra consulta en el lloc de treball on esteu. Els que treballeu individualment, amb atenció individual o comunitària, la majoria de vosaltres treballareu amb equip, però per altre costat, com que us degueu a la persona, a la seva família i a la comunitat, heu de conèixer aquesta diversitat. No parlo lingüística només, parlo cultural. I és fàcil de dir i no tan fàcil de fer, perquè estem en societats molt, molt més barrejades de les que érem, en el cas de Catalunya, fa molt pocs anys. Aquí hi ha un element que ara em porta ja a després d'explicar-vos. Nosaltres, malgrat que aquest és un país petit, amb 7,5 milions d'habitants, a dintre Catalunya, a dintre del sector sanitari, encara baixem això que en diguem regions sanitàries. Nosaltres ara estem a la regió sanitària de la Catalunya Central i a la regió sanitària de Girona, la de l'àrea metropolitana de Barcelona. Barcelona té una estructura sanitària consorciada amb l'Ajuntament pròpia, fins i tot té agència de salut pública pròpia a Barcelona, la del Camp de Tarragona, la de l'Ebre, la Catalunya Central, la de Lleida i del Pirineu i l'Aran. És a dir, tenim aquesta vocació d'aterrar
d'estar sempre pròxims a les necessitats de salut i de cooperació també en xarxa amb el món local i amb els agents territorials. I aquest és un element molt, molt rellevant. Moltes de les coses que ens estan passant passen en els barris. Molts dels determinants de salut que condicionen, determinants socials que condicionen la salut, no es resolen a dintre del sistema sanitari, perquè passen fora del sistema sanitari. Per tant, o tens un sistema totalment cooperatiu amb xarxa de proximitat o és pura teoria. Perquè, molt bé, tenim gent pobra, no canviarem la pobresa d'avui per demà, però tu sabem, com a sanitaris, donar que és un sistema d'accés universal, que podem fer coses perquè, malgrat sigui pobre, que hem d'intentar que no ho sigui, doncs la seva salut sigui millor. O si és una persona amb una diversitat cultural, és igual, o diversitat funcional, o el que sigui, sabem que nosaltres, com a professionals sanitaris, us tinc que dir, com que he fet molts anys de metgessa, que el que heu d'aprendre, i això és molt rellevant, i s'ha de saber fer, i els vostres professors i els tutors de pràctica us ensenyaran, i a la consulta us ho veureu, s'estableix amb el pacient i s'ha d'establir una relació personal. No parlo de col·legueo, Hi ha una cosa, un acte íntim gairebé. I això és molt rellevant. I s'han de trobar els límits, Els límits de no passar a l'altra banda i que realment no puguis exercir de professional. Però qui no creu en això, ho sento, no pot fer l'altre pas, que és la família i la comunitat. I una cosa no és una cosa o l'altra, I això és sempre. Perquè tindreu una persona gran que s'ha trencat el fèmur i que vosaltres li fareu fisioteràpia. I aquesta persona potser li fareu fisioteràpia a casa. I aquesta persona a casa no l'heu de jutjar, que té unes condicions a les que siguin. I en el seu context l'heu d'ajudar a que enforteixi la seva musculatura més enllà de la reparació, per dir-ho així, de la fractura de fèmur. I aquesta relació de responsabilitat individual, d'essència de l'acte sanitari, és totalment substantiva. Té una part de coneixement, però té una part de comunicació empàtica. Té una part de no jutjar l'altre, de posar-te mans de l'altre, i aquest és un tema molt, molt rellevant. I ho dic per l'individu, i ho dic per la família, i ho dic per la comunitat. Aquí vàrem intentar veure, amb aquesta idea de territori petit, Osona, això seria un exemple del que pensàvem de governs territorials de salut, que era una aliança clara entre el Departament de Salut i els ajuntaments, per exemple, de la comarca d'Osona, que els donàvem els instruments, hi havia lideratge assistencial i que aquí teníem que parlar de salut pública, teníem que parlar d'assistència, teníem que parlar de sociosanitari, no només amb gent gran, també amb malaltia mental, amb moltes altres qüestions, amb escola, salut i escola, amb molts altres elements que nosaltres teníem que treballar. I aquí s'establia un pacte, s'estableix un pacte a través d'un contracte entre uns i els altres, perquè això d'anar discutint de qui és la competència, que està molt bé, qui paga, però moltes de les coses, si tenim un concepte holístic de la salut, han de passar forçosament per aquest pacte també de base territorial en la proximitat. Els sistemes de salut haurien de respondre a aquestes qüestions. Primer, has de conèixer molt bé la població que tens, quin és el seu estat de salut, quina és l'estructura del sistema, quin és l'accés al sistema, si realment l'atenció sanitària és l'efectiva, apropiada i oportuna, si és eficient, si hi ha satisfacció de la persona i quins són els resultats en salut. Això és el que ha de respondre tots els sistemes. I a partir d'aquí l'OCDE fa anàlisis del món. Nosaltres atenem a tota la població, tenim bon estat de salut de la població de Catalunya, una estructura del sistema raonable, encara que empobrida amb la mitjana de pressupostos. Tenim un sistema molt equitatiu, però amb llistes d'espera, d'acord? És a dir, tothom hi entra, però tardem temps a resoldre qüestions no greus, no? I això també genera inequitat, no inequitat en l'accés, inequitat en la resolució o en l'acompanyament. Tenim una provisió que cada vegada, clar, perquè jo vull que el que faci
és igual, un professional o un centre en un lloc tingui els estàndards mateixos que un altre. De qualitat estic parlant ara, eh? I en el nostre cas, cuidar els professionals és l'element clau. Formant els professionals al llarg de la vida és l'element clau. Perquè qui pren decisions i qui fa les coses, per més que ho tinguis protocolitzat, etc., és el professional que està a cada un dels llocs. Per tant, aquí hi ha implícit una estructura on els professionals són l'instrument per a aquesta qualitat efectiva, estic parlant ara, i equitativa en termes de qualitat i d'estandardització a nivell de tot el sistema. Hi ha una cosa molt important, i aquí que tenim, has de saber exactament en realitat què pensa la persona que tens i quins són els resultats de salut, tant individualment com col·lectivament. Ara només he deixat aquesta perquè he aprofitat, però que ho fem poc, eh? Qualsevol anàlisi de dades, que ara us en presentaré uns quants, també ha de tenir la mirada de gènere. Perquè veureu que hi ha coses diferents. Això perquè veieu, suposo que coneixeu l'enquesta de salut de Catalunya, aquest és un històric, tenim moltíssima informació, cada any ara és una enquesta contínua, amb unes mostres suficients, que analitzen moltíssimes coses, analitzen per home dona, analitzen per edats, analitzen per classe social, per territoris, en fi, vam ampliar una mostra molt important i tenim molta informació, molt ràpidament. La percepció de salut de Catalunya de la gent és bona, un 83% dels homes considera que té bona salut, un 75% de les dones, pràcticament un 80% de la població. Tenim, com a major part de països occidentals, excés de pes i sobrepès, ja ho sabeu, això, 46% excés de pes i el 34% obesitat. Dolor, tenim malaltia crònica i aquí ve, com a professionals, aquest canvi. Tots hem pensat, i encara potser ho penseu, que vosaltres us dedicareu a lo agut. No, us dedicareu a lo agut, és clar, eh? Però moltes vegades fins i tot lo agut serà amb una persona amb cronicitat. I després amb cronicitat. Però el gran repte és prevenir la cronicitat patològica. I aquí sí que li hem de donar una volta a moltes de les vostres funcions com a professionals. Tant fisioterapeutes com nutricionistes com infermeria, que en principi són els que esteu aquí, majoritàriament fisioterapeutes. Creix en les societats occidentals el malestar, aquesta és una dada de Catalunya, el 19% de persones de Catalunya de 15 anys o més tenen ansietat o depressió, el 31% malaltia o problema de salut crònic i el 17,8% discapacitat. Som fumadors, encara que això ha anat millorant, però continuem sent fumadors, 29% de la població, veieu, si ho mirem, o nois 34% i 25% noies, dones. Ara bé, quan ho miro amb gent jove, s'està igualant. S'està igualant. És a dir, és com si les noies, quan ens anem apoderant a la societat, copiem els models dels homes, tu, és una cosa total això nostra. És a dir, i també, però per exemple, mirem accidents de circulació, tenen molts més accidents els homes que les dones. I les dones passem per males conductores. És a dir, però us ho dic això perquè també aquesta variable gènere, sexe i gènere, sexe perquè hi ha elements biològics, el 25% de la nostra salut té a veure amb la biologia, d'acord? Biologia genètica. Però gènere, perquè hi ha molts elements culturals. Us he dit, algú podria pensar que això del tabac i el sexe és biològic. No, de cap manera, de cap manera. És totalment cultural, perquè si us dic que amb cohorts de gent jove a Catalunya pràcticament nois i noies fumen igual, quasi més noies que nois, vol dir que això no té res de genètic. En algun moment havíem pensat que això de les addiccions, jo m'havia dedicat a la toxicomania i de fet és veritat que quan vam veure les grans epidèmies de persones que es punxaven heroïna, eren majoritàriament homes, nois, joves. Però és cultural, és cultural. Igual que la relació amb el volant, és cultural, és cultural. Les motos, els cotxes, és un tema cultural que diríem els interessa més, fins avui també està canviant,
en els nois que les noies. Ens hem tornat totalment sedentaris, el 17%, i més del 25% de la gent no té una activitat física saludable. Aquests són elements altament rellevants, que us ho comentava, ens hem tornat sedentaris. A Catalunya, això són dades de algunes mesures, el 50% de la gent de la població es mira la pressió arterial, el nivell de colesterol el 60%, tenim, per exemple, us deia, una adherència, no sé si coneixeu aquesta paraula d'adherència, que és molt important en els sistemes de salut. El programa de cribatge de càncer de mama, enviem una carta a les dones de Catalunya de 50 i 69 anys, cada dos anys, i es mesura, per fer-se una mamografia amb dones sanes, estic dient ara, i l'adherència és altíssima, del 92%. Això és el que pot fer el sistema sanitari amb la col·laboració de les persones. Aquí sí que la renda, jo ho vull dir en veu alta, la probabilitat de morir-te d'un càncer a Catalunya de mama no té res a veure amb la renda. Per això estic amb els temes que jo en dic circuitats. Allò que els sistemes de salut, i no dic sanitaris només, circuiten per tothom, funciona. Pots tardar més o menys anys, ara comencem el càncer de colon. I per tant, això d'aquí uns anys passarà el mateix que el càncer de mama. I en canvi ara sí que la colonoscòpia la fan gent amb renta més alta que amb renta més baixa. Però quan tu circuites des del sistema públic, que mirem sang en femta, això en 10 anys farem com hem fet amb la mama. I això ho has de regar, ho has de regar, perquè és l'exemple típic de col·laboració entre una política de salut pública i un mecanisme que al final la senyora, quan rep la carta, ha d'anar a fer-se la mamografia. O el senyor o senyora que li enviem a casa el del cribatge de càncer de colon o altres qüestions. Hi ha una complicitat extraordinària entre la ciutadania, a Catalunya en aquest cas, igual la citologia vaginal periòdica és molt alt també, entre els 25 i 64 anys, el 76%, la doble cobertura que us deia que ha anat pujant, ara estem en torn del 30, en pòlisses dentals. Tenim un alt consum de medicaments que curiosament sembla que comença a baixar. Hi ha com una conscienciació general de que hem fet una societat excessivament consumista i que estan optant per, diríem, no invasius, d'acord? Ja poso el fàrmac com invasiu, m'enteneu, És a dir, no parlo ara només de cirurgia, etcètera, que un canvi cultural catalana, perquè ho veiem amb les enquestes, per exemple, el 2015, que aquí no hi és, però que ja està, la podeu despenjar, que comença a haver-hi que la gent tria elements menys invasius i probablement tindran bastant a veure amb les vostres professions. Som altament freqüentadors a Catalunya de sistema sanitari. El 92,6% a l'any 2010 varen anar en el sistema sanitari públic a Catalunya. El 8% van estar hospitalitzats i el 33% van anar a l'últim any amb un servei d'urgències altament. Això és un dels grans debats que tenim perquè anem a urgències. Perquè confonem pressa amb urgència aquí. Però això vol dir que també hi ha coses que no funcionen. I aquí també us tinc a dir que haureu com a professionals tenir línia directa amb els vostres pacients. De manera no invasiva amb la vostra vida privada, però aquest nou ciutadà té pressa i té una vida complicada. I si li resoleu online no aniria segurament aquí, i perquè a vegades té un dubte. Tot i que a Catalunya tenim telèfon de Sanitat Respon, però hem d'imaginar moltes més coses, hem de donar-hi una volta com l'honor presencial podrà també acompanyar, però requerirà aquest esforç que us deia de personalització. La gent exigirà personalització, relació entre el professional i ell mateix més freqüentament online, estic parlant ara, perquè presencialment probablement no podríem. La satisfacció dels catalans en el sistema sanitari és molt alta, amb la crisi ha perdurat, al revés, com que tenen por a perdre'l, donen millor nota. Això és percepció positiva, és a dir, però no vol dir que funcioni millor, és la percepció subjectiva dels catalans. Això us he posat en termes internacionals. El sistema de Catalunya, tenim més major esperança de vida, Catalunya té una esperança de vida
de les més altes del món, Japó, els australians, els francesos, etc., som els que tenim el rècord mundial d'esperança de vida, més amb dones que amb homes, per això també són cohorts de dones que no fumaven, ara comencem a veure cohorts de càncer de pulmó amb dones fumadores i per tant tot això també està canviant. També tenia que veure amb les feines que havien fet la gent que va néixer doncs, a principis dels anys 20, als anys 30, d'acord? Per tant, aquí però tenim una esperança de vida altíssima, més anys de vida amb bona salut, aquest és un element molt important. Molts de les vostres professions us dedicareu a això. El gran debat és empènyer cap al tram final de la vida la mala salut. D'aquests 20 anys, d'aquests 20 anys que tenim d'esperança de vida, ara més o menys fins als 70 i pico, 71, 72, tenim bona salut. Ara parlo estadísticament. Però hem d'aconseguir que això vagi cap als 80. Que el tram final de la vida només siguin amb mala salut pocs anys. I això no es pot fer només quan et jubiles. També s'ha de fer. S'ha de fer llarg de la vida. I aquí el moviment, tothom i l'alimentació són totalment substantius i l'apoderament de les persones, educar-los perquè ells siguin els seus tutors de la pròpia salut, fins i tot amb independència de variables d'entorn. Quina és la variable més important? Si us dic dos, m'heu de triar entre una o l'altra. Què genera més desigualtats en salut, la renta o el nivell educatiu? Parlo a països que tenim aigua potable, o que tenim més o menys una estructura de salut, de sanejament, etc. Correcte, ja, va, trieu. Aixequeu la mà els que digueu que la renda, ser pobre, és el que genera més desigualtats en salut. L'educació, ja, hi ha molta gent, no sabeu. Les dades que no aixequeu és que no ho sabeu. Tornem, educació, com 15, no? Val, més, 25. Vale, renda. Un. I els altres no sabeu, no? L'educació. Curiós, per això m'ha agradat lo de reeducació. A Catalunya, parlo, segur que a França i molts altres llocs. Amb sistemes sanitaris universals com el nostre, quan veiem les desigualtats en salut i comparem renda i nivell educatiu, a més nivell educatiu, fins i tot minimitza la baixa renda. Fins i tot, per exemple, amb nens. És extremament important això, perquè ens ensenya moltes coses. Per descomptat, la renda, aquí no us he posat perquè no tenim temps, però podeu veure-ho, fumen més la gent de més baixa renda, especialment els homes, tenen molts més problemes de salut mental la gent de baixa renda, etc. És a dir, però quan veiem nens de famílies pobres i el nivell educatiu, si el nivell educatiu del tutor principal, que sol ser la mare, és més alt en termes de salut, millora la salut al nen. I per tant, aquest és un tema que nosaltres i vosaltres com a professionals tenim menys mortalitat, tenim una mortalitat per ictus i per infart baixa, però tenim malaltia vascular, Per què la tenim més baixa? I tenim més diabetis, per exemple, que en molts altres llocs. Perquè els codis funcionen. En salut és més bo amb el circuitat urgent que amb el canvi d'estils de vida i amb el crònic. Això és així, és així. El circuit del codi infart i el codi ictus han fet una baixada de la mortalitat extraordinària. És a dir, fem coses tan complexes que posem un stent, no? O operem fèmurs i fractures de fèmur i posem pròtesis al genoll, això, tot això ho fem bé. Som més reparadors. Hem après a ser reparadors i ho fem bastant bé. Cuidadors i reeducadors estem. Tenim millor percepció de l'estat de salut, tenim molta cirurgia ambulatòria, major consum de fàrmacs, que us dic que està canviant. Tenim menys metges generalistes, aquí no hauria de dir metges només. Tenim, i diu, menys professionals d'infermeria, però amb vosaltres, això és una presentació per infermeria, però a la primària tenim menys
mig metges i menys professionals generalistes, diríem. En canvi, als hospitals tenim molts més metges i tenim menys altres disciplines. Això estarà sotmès a canvi els propers anys. Tenim més llistes d'espera i gastem, tenim menys diners per salut. Això és comparat amb Suècia, estem a dalt de tot. Nosaltres tenim una esperança de vida molt bona i molts anys amb bona salut i ho anem fent raonablement bé en termes històrics. Aquí és el que ens hauríem d'orientar. Fixeu-vos, els dos primers estan dedicats a vosaltres. Alimentació i activitat física. Benestar emocional, que també té a veure amb moltes de les coses que fem. Descans, oci, cura del cos, afectivitat i sexualitat, tabac i alcohol, altres consums d'altres substàncies i prevenció. És a dir, el món anirà cap a formar professionals que, encara que feu actuacions de tècniques concretes, el pacient l'heu de preparar per al futur i, per tant, en aquest cas, que serà prevenció secundària. Però haurem de fer prevenció primària de moltes d'aquestes qüestions. Això ho coneixeu, però ho tindreu, ja ho debatreu amb els vostres professors. El 25% són la biologia, per dir-ho així, però la resta doncs, té a veure amb allò que no és la biologia. 75% té a veure amb coses que podem fer. Una part de sistema sanitari, però moltes altres coses. Quins estils de vida tenim, quines xarxes socials i comunitàries, on treballem, què mengem, com tenim l'educació, la feina i quin tipus de feina. Sistema, l'atur de llarga durada és un factor clau per la mala salut, perquè hi ha molts mecanismes psicològics que acaben fent que et deixis, etcètera, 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 que tinguis dolors musculars, que tinguis malestar emocional, que et passin moltes més coses, etcètera. La vivenda i, per descomptat, els condicionants socioeconòmics, culturals i ambientals que prenen força. Ara us passo molt ràpidament perquè veieu, tenim moltes dades. L'any 2010-2009 vam fer una llei de salut pública, vam estar veient això que jo us deia, que estava molt encarats en curar i en reparar, simplifico molt ara, i vam dir que teníem que fer una troncalitat amb els temes de salut pública i comunitaris, de vigilància epidemiològica, d'agregar moltes dades, de saber quines intervencions tenien que fer, de protecció de la salut, de promoció de la salut, de prevenció de la salut. A més, teníem que fer plans interdepartamentals de salut pública, teníem que fer un pacte amb el món local, teníem que baixar en els territoris, en aquest cas us presento algunes dades de la Catalunya central, no? Actuacions transversals, intersectorials, educació i salut, justícia i salut, salut i social, això és intersectorial, que això també us ho trobareu en la feina diària, perquè el sector salut sempre ha anat una mica ells, els professionals de salut, i us haureu de barrejar amb altres sectors, perquè passaran a la vida dels vostres pacients, a la comunitat que servireu, hi hauran altres actors i programes transversals que el Departament de Salut doncs, ha de liderar amb els professionals, amb el tercer sector, amb els col·legis, etcètera, etcètera. Aquí el món s'ha complicat i em diu, què té a veure això amb l'exercici de jo com a professional de la fisioteràpia? Doncs sí, té a veure. I en cada cosa ho veureu, els coses que estan passant, i heu de tenir idea que ho hem fet poc i per això me n'alegro que aquesta universitat i aquest grau parli de sistemes i de salut pública, perquè aquest és un tema molt important per saber vosaltres les oportunitats que tindreu, que no seran només les clàssiques, sinó en el futur seran altres, com a moltes altres, perquè anirem construint comunitats saludables. Això són les dades de la Catalunya central, on nosaltres estem com a universitat. Hi ha molt sobreenvelliment a aquest territori. Tenim un percentatge de població estrangera de l'11%, de diferents llocs, la majoritària és la marroquina, després la romanesa. Això tenim mapes de desigualtats a Catalunya. Això és el mapa de desigualtats de renda. Això és la Catalunya central. El més fosc és el més desigual, que és Manresa, més o menys, a l'àrea del Bages, d'acord? Aquí a Osona trobaríem alguns municipis. Això és per municipis. Encara tenim més petit, amb les escales més petites, i això veureu vosaltres com, i a més s'analitzen variables com la població amb ocupació manual. L'altre camp que creixerà molt i que té a veure amb l'exercici de la vostra professió és la salut laboral. Nosaltres estem 8 hores o més, els que tenen sort de tenir feina, en un lloc que es diu feina.
8 hores dormint, hauríem d'estar, i 8 hores a la família, al lleure, etc. Aquestes 8 hores de feina acabaran sent totalment rellevant. I com que això no depèn ben bé de salut, no sé què ens ha passat sempre, que això és com si fossin uns altres, no? I per tant aquest és un tema i per això nosaltres ara posem, perquè hem de fer prevenció d'accidents, de malaltia professional, però també al contrari, hem d'utilitzar l'espai treball per reeducar. I aquí introduirem professionals experts en aquestes coses per fer petites intervencions en els espais laborals que ens permetran fer canvis, també si per exemple es queden a menjar en Carmanyola cantina comunitària, etc. Aquest és un tema que serà molt important i per això ho hem analitzat en les dades de salut pública. El nivell d'estudis, la mortalitat prematura, les hospitalitzacions evitables, el percentatge exempt de copagament farmacèutic, que són una idea de renda, i les rendes. Rendes baixes, molt baixes, o rendes altes, molt altes, per veure què està passant en els circuits dels sistemes. Això us ho dic d'aquí, no d'aquí, d'aquí. És igual, aquí veureu moltes dades, tenim una mitjana de taxa d'ocupació una mica més alta, però pràcticament a la mitjana a Catalunya, una mica menys d'atur, la renda una mica més baixa de la mitjana, bueno, és igual, això ja ho anireu veient, el que som, perquè això és el que en termes de salut pública ara estem en disposició de veure del que hem de fer, el risc de pobresa, el nombre d'habitatges amb calefacció per instal·lació, aquí és molt alt, el nombre d'edificis en mal estat o ruïnosos, la percepció positiva de la seva salut, que és una mica més baixa de la mitjana de Catalunya. Fixeu-vos aquí, comença a haver-hi això que us deia, salut mental positiva, índex de benestar psicològic. Això és multifactorial, evidentment, això és percepció. I per tant, aquí tenim un índex de benestar, el 59% de la gent de la Catalunya central considera que està bé des del punt de vista de benestar, però diguem al revés, més del 40% està malament. I això té a veure, insisteixo, amb molts factors. Els estils de vida, l'esperança de vida al néixer és la mitjana de Catalunya, la taxa de mortalitat estandarditzada per veure quines són les diferències, la prevalència de sobrepès i obesitat a la Catalunya central, una mica per damunt de Catalunya, la prevalència de sedentarisme a la mitjana de Catalunya, i ara es passa al final a les ciutats. Perquè veieu algunes idees, Copenhague i Dinamarca té 5 milions i mig d'habitants, la ciutat és gran, bueno, gran en el terme de Dinamarca, estic dient. Les polítiques de salut també són estratègies de ciutats. Ciutats enteses com a lloc on està la gent, on treballa la gent. A vegades seran mancomunitats les que hauran de fer-ho, però aquest és un exemple del que està fent, és molt recent això, l'administració de la ciutat, de la municipalia de Copenhague. Ells, com nosaltres, tenen un nivell estatal, seria Dinamarca, que tenen decisions en polítiques de salut pública, amb regulació, legislació, un altre regional, bastant semblant a l'Ou de Catalunya, i un altre molt important, el paper de les ciutats en la promoció i la prevenció de la salut, en la rehabilitació, programes de rehabilitació, fixeu-vos, malaltia crònica, rehabilitació muscular, i al llarg de tota la vida, i especialment a les persones grans, que en fan molt èmfasis el que s'ha de fer, volen fer a les persones majors de 65 anys. Aquí ja veureu, totes les imatges són així, activitat física, acompanyament, aquest és un element molt important, el que estan fent és moltes polítiques d'apoderament, és a dir, als ciutadans els hem d'ensenyar a fer estratègies a llarg termini, al llarg de tota la vida, on els professionals facin intervencions, però que una funció sigui aquesta d'apoderament i tota la ciutat volcada a que tinguin qualitat de vida. Viure bé, amb màxima qualitat de vida, igualtat d'oportunitats i en la vida llarga també tenir qualitat de vida. Aquí ja ho anireu veient,
que com aquest tema de les desigualtats per edat, per sexe, per renda, per ells és molt important. Per exemple, nosaltres heu vist que tenim menys, tenen molts menys fumadors, el 17%, més consumidors d'alcohol, tot i que jo crec que aquí no acabem de mesurar les enquestes de salut el consum d'alcohol continu, perquè com que ara en realitat el consum d'alcohol és de borratxera de cap de setmana, i en canvi ells ho col·loquen com a consum de risc d'alcohol. Per tant, perquè si ho compareu amb el nostre, sembla que nosaltres no beguem i no és veritat. El que passa que els comportaments, ells col·loquen el consum d'alcohol de cap de setmana de borratxera com a risc. I en canvi nosaltres, com que ho fem diari, no ho fem. Inactivitat exactament igual que la nostra, ho consideren, aquests són el que ells consideren un element més important. Estrès, alts nivells d'estrès, que seria l'indicador aquell que jo deia de malestar, que nosaltres hem de sortir un 40, un 40, recordeu, Però ells ho col·loquen aquí com a política pública de ciutat, per analitzar, per veure els canvis. Llarg, diríem, veure què passa amb els tractaments de llarga durada, amb els aturats, a l'atur, com un factor de salut molt important, el sobrepès i l'obesitat, que som bastant iguals, diríem, una mica més encara nosaltres, però bueno. Malaltia crònica, diabetes, nosaltres tenim més del 7% de diabètics a Catalunya, la diabetes, la malaltia cardiovascular i el càncer, és a dir, ara parlo de la ciutat de Copenhague, diu això, perquè ho fan, no? Perquè aquests han decidit que les ciutats són un àmbit extraordinari, molt més pròxim, molt més fàcil per les polítiques de salut i polítiques sanitàries de comú acord amb els altres. Aquests són, fixeu-se, sentir-te lliure, és molt interessant això. Què haurem de fer com a professionals sanitaris? Diu, sentir-te lliure, feeling free, feeling safe, sentir-te segur i esdevenir ciutadà. És a dir, diu, vostè això, què és això, propaganda? No, això és de salut, no és que sigui l'alcalde doncs, que ara faci aquí, no, ells diuen, escolti'm, aquí hem de capgirar-ho, els nostres ciutadans han de poder tots, perquè insisteixen molt en la igualtat d'oportunitats, han de sentir-se lliures, a més amb els debats que tenim ara, perquè els hem d'empoderar, fixeu-se, every revelation, fixeu-se, empoderar, consideren que l'empoderament, que vol dir saber d'alimentació, saber la teva mobilitat, saber la teva salut, saber les teves, diríem, carències o les teves diversitats en relació a la malaltia, cada dia rehabilitació, cada dia rehabilitació. I flexibilitat. Per exemple, els japonesos, que tenen una qualitat de vida també com la nostra, molt alta, tenen moltes menys fractures de fèmur i moltes menys lesions als genolls. Per què? Aviam, algú sap? No és una cosa única, A veure, per què? Hi ha una vessant genètica, hi ha una vessant alimentària, a part dels que fan zumo no en tenim obesos al Japó, però hi ha una altra cosa molt important que té a veure amb la flexibilitat. Van descalços i se senten per menjar, a terra. I fan tai chi i aquestes coses, però tota la vida. Fan coses de relaxació, de moviment, de flexibilitat, que els ha fet que tinguin moltes menys problemes i que envelleixen molt millor des del punt de vista de dolor osteoarticular, per exemple, de fractura de fèmur, de patologia del genoll. I l'element de la flexibilitat, aquest és un element molt important. Sentir-se segur, que t'ajudin quan ho necessitis, que sigui coherent l'ajut, diu aquí, que sigui correcta la informació, en el temps correcte, diu, en el temps correcte. Benestar tecnològic i educació qualificada. Ho veieu, això, I esdevenir ciutadà. Perquè l'altre element molt important, i ho veureu a les vostres consultes, és la solitud de la gent gran. I la solitud de la gent. Que els comporta més dolor crònic.
que els comporta més malestar emocional. Això és així. I que, a més, fa que surtin menys, que es moguin menys. Mireu, l'any 2003 va haver-hi, es va publicar a França, van publicar un estiu molt calorós, una molt més alta mortalitat de l'esperada de l'estiu. Ja sabeu que tenim més mortalitat a l'estiu i més mortalitat a l'hivern, els mesos més fred, el mes més fred i el mes més càlid. Es va publicar molta més alta mortalitat a França, l'any 2004 a Catalunya ho va mirar-ho i aquí també havia passat el mateix. I quin era el factor determinant? Es morien persones grans o persones amb malaltia crònica? I quin era? I on es morien? Quin era l'element que precipitava més mortalitat, a part de la temperatura? La solitud. Es morien gent a les ciutats, els mes d'agost, quan la resta de... tancaven la farmàcia de la cantonada, la botiga de la cantonada, i a la seva escala la gent coneguda marxava de vacances i ells no. A partir d'aquí s'han fet molts programes de prevenció de l'onada de calor, però fixeu-vos com ells van treballant tots aquests temes des del punt de vista de la salut. Però m'interessava que lo de rehabilitació dia a dia, cada dia, i flexibilitat, fixeu-vos com elements claus per moltes coses i l'empoderament. Aquí és el gràfic de la gent gran. Aquest és el que hem de fer amb la gent gran. Diu, són diversos, és evidentment, la gent gran és diversa, però tindrem cada vegada gent més gran, el sobreenvelliment, tindrem més envelliment amb malaltia crònica, tenim, i hem de fer més activitat en la gent gran. I aquests són elements que ens haurem de replantejar moltes coses en els sistemes de salut i aquest pacte que em sembla tan interessant de salut comunitària. I una de les qüestions que estic segura que com a professionals fareu al futur és que acabareu molts de vosaltres treballant amb molts d'aquests elements que seran molt més quotidians del que són ara. Perquè si no, la sostenibilitat, encara que això passarà també per sostenibilitat del sistema sanitari i perquè la gent es queixarà, perquè els ciutadans demandaran qualitat de vida, és així, doncs fracassaríem. Només amb la reparació, la rehabilitació, fracassaríem. Hi ha un concepte que no ha sortit, que a mi m'agrada molt, que és la recuperació. No recuperació en el sentit físic, només volia dir, sinó aquelles persones que pensen que ells mateixos no es poden empoderar, els haurem d'ensenyar a recuperar cap a l'empoderament. I especialment haurem de segmentar grups de població per persones, per edats, per suma d'edat i altres consideracions. Jo estic parlant del que fan aquests països nòrdics i ja ho veieu, aquí diuen, escolti'm, què hem de fer amb la gent gran? Prevenció de la salut, salut bucodental, infermeria, prevenció de la salut, prevenció de les malalties, què hem de fer per cuidar, rehabilitar, entrenar, prevenir les discapacitats, amb personal de cuidats, amb personal de suport, amb activitats, amb serveis d'alimentació. I aquest serà el personal que haurà de fer totes aquestes funcions, tant a domicili com en l'àmbit, diríem, pròxims, comunitaris que tenim, i aquí jo diria que ja, de fet està passant, però és una cosa com autoorganitzada. Si aneu als casals d'avis, què és el que més els agrada fer, a part de jugar a dòmino? Ballar i anar d'excursió. Perquè, per això és així, és així, i per tant, això amb visió de sistema. Aquí hi ha un camp extraordinari, però insisteixo, al llarg de tota la vida. Al llarg de tota la vida, que és el que haurem de fer en el futur. Jo diria que això ja està en obert, això us he posat la referència, perquè ho podeu entrar-hi, i per tant, això ja ho anireu veient. M'agrada sentir-te lliure, sentir-te segur i esdevenir ciutadà, i això capgira la funció de molta part dels sistemes de salut i també de la visió i els coneixements, les habilitats que haurem de tenir els professionals sanitaris del present i del futur.
per descomptat també amb totes les tecnologies que tenim a davant, que s'han de desenvolupar i s'han d'implementar per fer la vida fàcil a la gent. Res més que això. Doncs moltes gràcies a la doctora Marina Geli. Jo crec que ha estat una bona oportunitat de sentir-la aquí parlant i que ha explicat molt bé una mica una visió àmplia del que és la salut pública. Jo crec que tenim temps per fer alguna pregunta i estaria molt bé que la féssiu, que aprofitéssiu aquesta oportunitat per si teniu algun dubte, alguna inquietud relacionada amb el tema de la seva ponència o amb les coses que hem anat explicant a classe, que jo crec que moltes d'elles han anat sortint a la xerrada, doncs que aprofitéssiu ara i li poguéssiu fer algun comentari, alguna opinió, perquè ella pogués respondre. Algú té alguna pregunta ja pensada que se li hagi anat acudint al llarg de la xerrada? Això també val pels professors, si algú té alguna inquietud. Mentre us dono temps per pensar, que estaria bé que algú fes alguna observació, jo sí que tinc alguna pregunta. Jo tinc la sensació a vegades com a professor que davant dels alumnes, quan estem davant d'alumnes que en realitat són molt perspectiva clínica i centrats en pacients individuals, i quan els hi parles de la disciplina de salut pública, la reacció a vegades, i potser és percepció equivocada meva, és que t'enfrontes a un cert escepticisme, en el sentit no de que no es creguin el que els hi dius, sinó de que diguin sí, però això jo quan estigui treballant, a mi què? Com m'influeix? Després, quan et dediques professionalment a l'exercici doncs, de la medicina, de la fisioteràpia, el que sigui, jo crec que aquesta percepció canvia. Però no sé si, tot i que algunes idees ja han anat sortint al llarg de la xerrada, els hi podria dir doncs això, una mica de... Perdó? Si els hi podria dir això, una mica de context. Com després, quan estiguin dedicant-se a la fisioteràpia, a la nutrició, a la infermeria, si hi ha algun estudiant, com tots aquests temes que es treballen des de la salut pública, que són una perspectiva de la salut doncs, més àmplia que la pròpiament clínica, com pot arribar a condicionar la seva feina? I potser també la visió contrària, com ells, com a professionals de la clínica, poden contribuir a aquesta visió àmplia de la salut pública, a millorar la salut de les poblacions enteses com a poblacions, no des del punt de vista individual. I mentrestant aneu pensant alguna pregunta també. No, jo crec que aquí manquen moltes coses, però una cosa és que no acabem de creure'ns-ho, ara parlo d'aquells que dissenyen polítiques públiques, l'evidència científica de models, és a dir, hi ha molta recerca en medicaments, hi ha molta recerca en tecnologia, no? Que si la pròtesi de titani, m'enteneu que vull dir que si el no sé què, i per això vosaltres, com a universitàries i les universitats, hem de fer recerca, de veritat, amb models de que vosaltres ho pugueu compartir. És veritat que el sistema de salut, especialment en el món, tant el francès com l'americà, com l'espanyol, etc., és molt metge-centrista. És així. Home, no ens enganyem. I per tant, la gran recerca s'ha fet bàsicament entorn dels metges. Clar. Llavors, necessitem posar evidència de que comparar una artrosis de genoll, us dic, que el fisioterapeuta no, fa que aquella artrosi no sigui necessària posar una pròtesi. I que per tant té sentit que el fisioterapeuta... Ara parlo d'actuació individual, però això des del meu punt de vista és anar cap a un model molt més diversificat. Dic aquest tema com puc dir altres coses, És a dir, com és cost efectiu, perquè és així, que en els molts llocs de treball tinguin fisioterapeutes i nutricionistes, infermeres, que sàpiguen, en aquest cas, formar i poder fer petites intervencions grupals o puntuals i que allò fos efectiu per l'àlgia o per el canell, és igual. Això que tenim, tenim, però molt poca. I per tant, o com és cost efectiu
que doncs, persones formades en tots aquests temes treballin grupalment als casals d'avis, però focalitzadament, sense pèrdua l'especialització, doncs que determinades coses fetes reiteradament, no? Doncs poden fer que el dolor, el motiu de consulta principal a la primària és dolor muscular. Dolor muscular. Un terç de les baixes del nostre país són lesions musculars o accidents, però més lesions, dolor muscular. Per tant, no, aquí sí que hi ha camp per córrer, però necessitem, de veritat, que us volqueu a fer recerca, a posar evidència científica. I això també li passa a la salut comunitària, eh? És a dir, hem fet molta més recerca en temes d'intervenció assistencial, no? I d'intervenció de prescripció de tecnologia de medicament o de prescripció, però, home, tenim evidència de que hi ha canvis molt importants. Per exemple, em serveix l'exemple dels diabètics. A part de les millores de les insulines, dels antidiabètics orals, el que ha canviat radicalment és la feina multidisciplinària entre infermeria qualificada i nutricionistes en l'empoderament dels diabètics per la seva dieta, per el seu estrès, per saber quan s'han de punxar insulina, amb nens incluïts, nens de 7 i 8 anys que es punxen insulina a Catalunya i que saben perfectament els límits quan fan esport o quan fan. Això, com ho hem fet? Home, posant evidència, i ara ja això ningú tiraria enrere. És que no. Per tant, hi ha una feina de que us heu de creure que, i insisteixo, vull que continueu sent allò que teniu per competències de fisioteràpia o d'infermeria o de nutricionistes, Però que us obriu a veure quins són els nínxols que vosaltres, i també és veritat que molts de vosaltres heu estat subordinats a altres professions, que sigui el metge rehabilitador o el metge, en el cas de l'infermeria, o els nutricionistes, que encara els costa més moltes vegades obrir-se camp propi, no? En el sector públic, sobretot, d'acord? El sector privat, curiosament, és diferent, incloït a la fisioteràpia. I això em fa pensar, em fa pensar que això, com que els ciutadans acaben manant, m'enteneu que vull dir, que acaben pressionant, ningú va amb un metge rehabilitador, bueno, ningú. Sí, però a la privada poc, ja m'enteneu, la gent va directa al fisio. O no? És que és una evidència, això. I per tant, jo sóc metge, que consti, però aquest és un tema, però jo que us volia dir, i crec que com a facultat hi teniu un paper molt important, heu de fer un grups de recerca de cada una de les vostres formacions, diríem, graus, diríem, per posar evidència científica de que això és cosa efectiu, de que això té evidència científica i de que com a professió podeu solventar igual o millor ABCD. Perquè així és com es mouen les coses, tot i que els ciutadans també ho mouran pel seu compte, ja ho estan moguent i no ens n'adonem i mirem cap a un altre costat, però això anirà així. I el tema de la gent gran està demandant això, però s'autoorganitzen, m'enteneu el que vull dir? Però això del ball que us dic, no? I sortides, que ha fet més per la salut que moltes altres coses, perdoneu, perquè clar, no? Doncs, bueno, per què? Home, perquè la pressió assistencial és tan important, no? Però és que l'altra cosa és que estareu contractats, encara que no us ho cregueu, perquè sou molt joves, per no sistemes sanitaris. Que sembla l'altra cosa que costa. I per això les ciutats són molt importants. Serveis comunitaris, que no són pròpiament serveis de sistema sanitari, acabaran incorporant molts altres professionals de salut com els que esteu aquí. Això jo és el que jo crec, com estan movent les coses, com s'haurien de moure i han d'empènyer entre les universitats per fer-ho més evident. Allà hi ha una pregunta. Merci per la xerrada, ha estat molt instructiva. Continuant amb Copenhagen, jo fa 15 anys vaig fer un Erasmus de docència a Dinamarca, a Odense, i una de les preguntes que ens feien els col·legues professors era quin percentatge de fisioterapeutes treballaven
fora del sistema sanitari. I em vaig quedar molt sorprès. Què vols dir, quin percentatge? Tot fisioterapeuta treballa als hospitals o en un centre de salut. Doncs no, no, a Dinamarca fa 15 anys em comentava en Peter que el 50% dels fisioterapeutes treballaven fora del sistema, treballaven a les fàbriques, els contractaven els empresaris, no per tractar els seus treballadors, sinó per prevenir que els treballadors tinguessin afectacions. O sigui, controlaven com era el sistema de muntatge, com s'havien de col·locar els instruments, com s'havien de tornar, quins exercicis d'estiraments, de massatge, d'escalfor havien de fer perquè aquell moviment no els lesionés. Clar, jo amb això em vaig quedar molt sorprès. No? Hi ha molts canvis culturals. Dinamarca no és Catalunya, malgrat tinguem algunes similituds. A nivell cultural, a nivell... I dubto també que aquest personal o que aquests fisioterapeutes tinguin a darrere molta evidència científica. No? Perquè també el tema de recerca en fisioteràpia ha pujat molt últimament, però encara moltes de les nostres actuacions costen d'evidenciar. És cert que tot el tema activitat físic, exercici físic, té unes proves de valoració molt validades, molt objectivades, i que tothom està conforme. Però el tema dolor, el tema això que diuen benestar, a vegades costa que en l'estament mèdic, segons quines eines de valoració se les prenguin en consideració. No? Això també falta molta voluntat o política, dic jo, per poder veure que nosaltres, coses que sabem que funcionen, malgrat no hi hagin els estudis, no hi hagi l'evidència que ho demostra, doncs puguin ser polítiques. No? Costa molt sortir de la pastilla en aquest país nostre. Per tant, m'ha agradat molt aquest exemple que has comentat de Copenhagen, per aquesta experiència, i el fet de pensar això. Quants de vosaltres, quan acabeu, treballareu amb gent sana? Us estem ensenyant a treballar amb gent malalta, amb patologies, fisiopato. Però i la prevenció, no? Que és on ha d'anar, o el manteniment d'alguna activitat, d'alguna patologia crònica lleu? Jo treballo pulmons. Tots els que ens arriben a rehabilitació tenen un EPOC 3-4, quan ja tenen uns pulmons destrossats. I si tenen un EPOC 1-2, allà sí que podríem fer molta més feina. No sé si més que una pregunta és una reflexió. No sabia que havia estat a Copenhague, però sí que tenen evidència els empresaris. És a dir, ho fan perquè els baixen les baixes. Perdona, i tant que tenen evidència, i tant. No la empiria, això, aquesta recerca universitària, teòrica. Jo estic parlant de recerca aplicada, eh? El que dic és evidència aplicada. Aquí el sistema de mútues, és a dir, ja sabeu que el sistema laboral, no? Hi ha unes mútues laborals, no? Que obligatòriament han de contractar, i ara ja van separar la mútua laboral dels sistemes de prevenció, no? Els sistemes de prevenció. Ara crec que malgrat tot, almenys nosaltres i estem treballant, ara parlo des del CES, des de la universitat, empreses doncs que sí que pensen, i el seu objectiu és baixar les baixes de lesions musculars. És així, i sí que consideren que han de fer canvis, que han de fer canvis en aquests models més que tu dius de prevenció primària o secundària. És a dir, de conèixer molt bé el que fan els treballadors, sigui amb cadena o siguin moltes hores sentats, no? És igual, o altres coses, i introduir nous professionals, entre ells fisioterapeutes, no? Perquè doncs, tinguin entrenament, per dir així, entrenament, training, no? Per prevenir, si l'han tinguda, per prevenir una altra, i si no la tenen, per prevenir-ho. Sí que tenen evidència ells. L'altra cosa que creixerà és la salut esportiva, que ja hi sous, però cada vegada hi ha més gent que fa esport, i per tant cada vegada hi ha més fisioterapeutes en aquest cas, i també segurament nutricionistes, infermeria, que treballaran i que treballen. A gran escala, no parlo només dels que fan esport, diríem professional, parlo de la quantitat de gent que fa esport, que comencem a veure necessitats de professionals experts en temes
amb aquests temes vostres, amb les vostres competències, eh? I això també creixerà, eh? I és una barreja entre clínica, que dius tu, no? I prevenció, prevenció primària i prevenció secundària. I és veritat que tradicionalment, especialment el fisioterapeuta, es quedava amb la reparació, per dir-ho així, eh? Per simplificar molt, eh? Vull dir, i a vegades era curatiu fins al final, és a dir, això. Però anirem més enllà i el tema és també com això, per això es deia, per això té un cost, eh? Posar cartera pública la fisioteràpia, amb, per exemple, en més àmbits, no? Sigui en les mútues laborals o les empreses o en els centres de salut, no? Té un cost. Aquí sí que necessitarem estudis de cost-efectivitat. No en tenim, de directament, diríem, eh? Algunes coses sí, però en general tenim centres de rehabilitació, fem igual que els temes que tu deies fisioteràpia respiratòria, eh? La fisioteràpia respiratòria ha millorat, no? Ha millorat, perquè a Catalunya sabeu que fem espirometries i proves a primària, estic dient ara, eh? I ara detectem patologia crònica respiratòria més a prop, més abans, del que fèiem, eh? Però aquí hi ha un camp per córrer molt important, moltíssim important, eh? Bueno, per tant, aquí hi ha camps, jo diria que la salut laboral, la salut esportiva, la salut comunitària, per això t'ho dic. Aquesta idea de dir, desconec aquesta dada que tu dius, me la miraré si la teniu. Quants fisioterapeutes a Catalunya treballen fora dels sistemes de salut? Jo no la sé. No, és que no la sé, intentaré buscar si és, eh? No la sé. Però el fet de posar-la ja genera reflexió. Si algú diu, vale, doncs ara farem un petit estudi de què passa a Osona, m'ho invento això, eh? Això és el que, no m'he explicat bé, eh? Pretenia parlar de que necessitem posar damunt de la taula que això està a debat, que hi ha professions que poden aportar molt més a la salut, tant reparadorament com preventivament, prevenció primària, perquè les vostres competències són les que són i precisament s'adequen al que necessitem com a societat i el que és més fàcil encara de fer, simplificant molt, eh? Per tant, em referia a això. Els empresaris ho contracten perquè baixen les baixes i perquè millora el benestar, el clima laboral, els riscos psicosocials, ja t'ho dic jo. Perquè un terç de les baixes són malalties osteomusculars, simplificant ara, eh? Un terç és trastorns emocionals, simplifico, i un terç, doncs si és una cosa molt manual, bueno, podria ser més les lesions, eh? I un terç són malalties agudes, la grip, el no sé què, m'enteneu? Però aquest terç i l'altre terç de riscos psicosocials, de malestar en el clima laboral i el tema de lesions musculars és el que preocupen els empresaris. Jo sí que veig que aquí hem d'entrar-hi molt, molt sèriament. A no ser que algú tingui alguna pregunta més, jo crec que més o menys ha arribat l'hora, que ha estat una discussió curta però interessant, i moltes gràcies a vosaltres, a Marina Gili, per estar aquí. A disposar.